Xavier Robert de Ventós reuneix dues personalitats sovint difícils de combinar, la d'intel·lectual i la de polític. Catedràtic d'Estètica, ha escrit sobre qüestions clàssiques, com la sensibilitat o el sentit de la filosofia. Actualment és diputat pel grup socialista al Parlament Europeu i aquesta immersió en la política activa ha fet que les seves reflexions abasteixin també temes com la construcció de l'Europa comunitària o les relacions de la península amb Latinoamèrica. Entre nosaltres tenim aquesta nit a Xavier Robert de Ventós. Benvingut, Xavier, a Literal. Bon. Jo amb Xavier Robert de Ventós fa molts anys que ens coneixem i, si no recordo mal, ens vàrem conèixer a Madrid. Sí, senyor. A Madrid, o el 63 o el 64. El 64, jo diria. En un congrés de... pensé que era sobre el realisme, on hi havia Josep Maria Castellet, l'Aranguren, la Mary McCarthy, Pere Quart, Joan Fuster, que em va portar a mi per allà, el Vicent Ventura, i segurament que hi havia molta més gent que jo ara no recordaré. I què feies tu per allà en aquell moment, que tan jove, vaja? No sé, i vostè? Jo em portava el Fuster. A mi em portava l'Aranguren. L'Aranguren, o sigui, anàvem portats en aquell moment. Érem els gossets que portava cada un. Tu acabaves de fer el vent. Sí. I jo acabava de fer l'Arte ensimismado. L'Arte ensimismado. Que jo recordo que jo havia començat a escriure, era el Destino, una columna, i vaig fer una crítica de l'Arte ensimismado, molt elogiosa perquè em va agradar molt aquest llibre. He intentat trobar aquesta columna que vaig escriure en aquells dies i no l'he trobada. Jo la tinc. Tu la tens, així que jo no recordo exactament què vaig dir. Sé que era elogiós perquè el llibre em va colpir moltíssim. Aquest va ser el teu primer llibre? Sí, sí, sí. Va ser... que havia sigut com una espècie de tessina. Però llavors, entre el Valverde, l'Aranguren mateix, el Pep Calsamilla, em va dir que el publiqués. Jo, llavors, en aquella mateixa època, deixa'm que torni la pilota, sí, tu vas fer aquesta crítica i jo et vaig portar a cantar a l'Escala. A l'Escala. Quan encara estava mig prohibit. Sí. Hi havia gent a Cal Panxo que deien, escolta, i si anem a sentir el Raimon, tothom és culinari, no ens enxamparan pas, com si fos una cosa... Ja passava. Això, de vegades, la gent no ho sap, però treia públic, Treia públic el fet de... aquesta cosa de què podia passar. Però com que a mi m'agradaria que parléssim de tu més que de mi. L'Arte ensimismado és la tesina, però hi ha la tesina que tu escolleixes. O en certa... Sí, sí, no, que jo l'escollo, perquè jo tenia la llibreria, que és un gran privilegi, de Joan Teixidor, del sí, de l'oncle. Sí, que fa poc han mort. Sí. Poc, que va ser també un dels meus mentors. I com els primers llibres que fem sempre són una mica un intent de dir... de definir-te enfront d'això. Sí. I tenia una gran biblioteca sobre l'avantguarda. I aquest llibre jo mai he sigut massa modern. Saps que els meus llibres són contra tot el que és modern, la cultura, la modernitat, tot sempre m'ha posat una mica d'angúnia. I va ser una espècie d'intent de dir, escolta, això de... El Valverde va fer un... En la introducció del llibre va fer un xiste bo que deia, diu, mamà, dice, ja no sabes que no està de moda ser moderna. I que no està de... doncs era aquest una mica l'argument. L'argument també. Que tu reprenies amb aquest jo el reprenia en la columneta i, per altra part, jo recordo que aquest llibre, junt amb el Descrèdit de la realitat del Joan Fuster, varen ser dos llibres que per tota una gent ens va, diguem-ne, si poguéssim dir, assentar les idees respecte a la nostra actitud envers l'art. A mi el llibre del Joan... Jo començava amb una cita del llibre del Joan. El llibre del Joan Fuster, sí. Començava amb el Joan. Tu també, quan et poses a escriure el llibre, estàs en aquesta, diguem-ne, idea de voler dir, a veure, aquí m'estan donant gat per llebre o... Perquè jo crec que aquesta actitud la tens molt sovint en els teus llibres. Una actitud de... Sí. De desconfiança en les coses adquirides. Jo de vegades diria, no gat per llebre, sinó llebre per gat. De vegades jo he dit, vols un país i et dono un estat. Dius, escolta, jo tindré prou amb un país i et dono un estat. Sí. Dono més del que demanaves. Sí. No, jo no diria tant, però en canvi sí és cert que em passa que jo, com que escriure o pensar no em fa especial il·lusió, m'agrada quasi tot més que pensar o escriure, només ho faig quan no tinc més remei. I no tinc més remei quan una cosa m'irrita, m'inquieta, em produeix pell de gallina. En aquest sentit, és possible que els meus llibres responguin a una actitud més neguitosa del que jo sóc. Normalment
Però com deia aquell, els moments de felicitat són les pàgines en blanc de la història. Els moments de felicitat no els escric, no els fruyeixo. Sí, però també els escrius. No tant, no tant. Potser l'impuls primer és l'impuls que has dit d'irritació, però després hi ha moments en la teva escritura que es veu d'un cert gaudi front a certes coses, sobretot en llibres tan inquiets com l'Ofici de Setmana Santa, per exemple. Però és trist, aquest llibre. És trist, és dur. Aquells llibres que te surten de... De Gairell. De Gairell. Però és un llibre en el que explico lo fotut que és escriure. Sí. O sigui, perquè a mi m'agrada més això, estar al jardí, veure les criatures, i estar tancat fent xup-xup. Doncs era un llibre, precisament, que mostrava... De reflexió. Però hi ha un goig de l'escriptura al mateix temps. Vaja, el lector té la sensació de que això que tu estàs explicant-ho, ho està explicant també, que gaudeix, diguem-ne, que potser és la paradoxa del lector, llegint ben escrit, el ben escrit. No sé si m'explico. Sí, però jo, fixa-t'hi, a mi no em surt gaire fàcil, això. Doncs no dona la sensació. Soc laboral, soc formigueta, no em... Home, clar que disfrutes quan veus que la cosa rutlla, quan veus que t'expliques, i a més, un cop escrit et sents una mica purificat. Però precisament per això he escrit més aviat les meves angúnies o la meva incomoditat amb el món, on tot té significat i tot s'explica i tot és modern i tot és millor que abans i tot se supera i tot va bé o tot va malament. Perquè un cop ho has explicat, un cop t'ho has tret de sobre, et sents millor. Algú deia que totes les llàgrimes són llàgrimes de cocodril, però un cop has fet la llàgrima dius, home, no n'hi ha per tant. Però més aviat jo té alguna cosa de neguitós que no pas de lúdic, com diuen ara els carlincons. en certa manera retrobes el teu equilibri que algú t'ha trencat, sí, en el moment d'escriure. Sí, exactament. Doncs potser és això el que arriba com a sensació de... Gràcies, m'encanta. Bueno, almenys en els llibres, diguem-ne, més literaris, perquè en tu hi ha tota una part que és estrictament filosofia, que pels que llegim sol ser més... Més dura. Més dura. Tu ja saps que aquella definició del Fuster que deia que la filosofia és l'art d'agafar la vaca pels collons, te'n recordes? Sí. Tu què en penses d'aquesta broma del Fuster? Bé, jo penso que és molt del Joan i respon a un tarannà que és molt del nostre país, que és una... Jo sempre li he dit al Joan que és un metafísic del tocar a peus a terra. Ell té tota una metafísica, com el pla d'una altra manera, sí. Com... I que respon al nostre país perquè des de Balmes fins a Creixells, fins a Fuster, hi ha una certa actitud d'un sentit de lo conjuntural, sí. D'un sentit de la precarietat de les coses, d'una ironia a peus a terra, que és molt l'ell. Mm. En aquest sentit, jo crec, la meva acusació li diria, no, ja tens raó, però és que tu ets més metafísic que jo. Joan, que també és veritat. Sí, també és veritat, en molts aspectes, sí, sí, és així. Perquè també he sentit dir, perquè això sí que no t'ho he llegit, però sí que ho he sentit dir, que tu et negaries a parlar d'una filosofia catalana. No, és veritat, al contrari. Al contrari. Al final, sí, al final de... d'un llibre que es diu Per què filosofia, un sí. Llibre que a més havia fet primer en televisió, vaig fer uns programes de televisió sobre filosofia, amb i després ha sortit... Sí. No, no les entrevistes, un altre. Un altre. Que vaig fer 4 lliçons per gent que no sapigués filosofia, per què carai això de filosofia, de què carai serveix a una persona que no sigui del gremi. Exacte. I al final hi vaig afegir, aprofitant Creixells, Joan Creixells, que per mi ha sigut un dels... de la gent que m'ha impressionat d'aquest país, va morir als 29 anys. Sí. Però ja havia traduït els grecs i tenia una percepció tremenda. I era un orcià, però heterodoxa, que s'havia sortit de lo més elemental de l'orcisme o de lo més doctrinari de l'orcisme. Jo he intentat precisament dibuixar que hi ha un tarannà, no sé si és una filosofia, que és molt d'aquest país. A més, jo em sembla que seria un tema que m'agradaria entrar-hi. Entrar-hi a fons i perquè pot també en l'eguiteja com a... Jo crec que el que vaja... I m'hi reconec. I reconeixen en aquesta. Jo m'hi trobo. Jo, empalmant amb Balmes i Creixells, jo dic... Aquesta gent són la meva tribu. No sé per què ben bé, però tenen una manera de veure. La insistència, per exemple, de Balmes, de que conèixer és fer-se càrrec. I no carregar-se les coses. Perquè jo puc fer-me càrrec de les coses o carregar-les. O carregar-me-les, sí, si les grapejo massa. Sí. Aquesta idea que coneixes per a sa càrrec, doncs, fi, jo la sento com molt pròpia.
Jo, amb el camp de la filosofia, vaja, com que ho saps que vaig estudiar filosofia i lletres, encara que no filosofia pura, sinó la part d'història, doncs una certa curiositat tens amb lectures gens sistemàtiques, però de vegades, per l'època d'això, allò del Heidegger, no? Hi ha una frase del Heidegger que després s'ha dit molt i tot, que a mi m'agradaria que diguessis el que tu penses d'això. Quan el Heidegger diu que no es pot fer filosofia si no és en grec o en alemany, a què s'està referint exactament? Bueno, fixa-t'hi, ell vol dir... els filòsofs sempre hem tingut... Com que fem bufar núvols i pietinem ser plats, sempre busquem algun lloc, alguna referència, des de la qual que ens faci tocar de peus a terra. El llenguatge, o la ciència. El positivista dirà, tot això, però jo toco de peus amb la ciència. Però jo toco de peus amb el llenguatge. I aquests romàntics diuen, no, jo toco de peus perquè a través de l'urs de la llengua, a través de la formació d'una llengua com la germànica, a més que té tants estrats, sí, o la grega, jo toco de peus de terra molt més profundament que tu. Jo no m'ho crec massa. Jo crec que la gràcia i la valentia és filosofar, com deia aquell gist, de cinc manos, cinc pies, cinc dientes. Cinc dientes. Potser és fer-ho sapiguent que no tens cap garantia. Ni el llenguatge grec és garantia, ni això. O sigui, que no és que, com, per exemple, jo quan vaig estar al Japó la primera vegada em va sorprendre que els japonesos que volien aprendre música occidental aprenien al mateix temps italià i alemany per aprendre música. Aleshores, quan vaig llegir això al Heidegger, vaig pensar, possiblement també, per aprendre filosofia s'ha de saber grec i alemany per sintonitzar. Per després saber filosofia, o no és estrictament necessari. Ho dic ara per alguns estudiants que s'hi posen a estudiar filosofia i que diuen, bé, no cal el grec, no cal l'alemany, imagino que hi ha més gent que està a favor de qui sigui. El grec no cal. No hi ha dubte. Una de les meves frustracions és no tindre el grec, precisament. Jo m'ho sento com... Ara, amb això, hi ha una espècie de distinció, que és que la filosofia és explicativa, la poesia és expressiva, la literatura és descriptiva. I llavors... Això és el tòpic. Sí, són els esquemes, evident. Uns sentiments, un altre pensament. I llavors, a mi m'ha preocupat una mica Plató, la gràcia que té Plató, és que quan estàs escoltant un argument, de cop et surt, el mateix Aristòtil, el fet que l'expressió una oreneta no fa estiu, no és de cap poeta, és d'Aristòtil. Sí. Llavors, entre òrganon i òrganon, entre silogisme i no sé què, et clava una oreneta no fa estiu. I t'impressiona molt més, perquè quan sents una frase que té un valor expressiu, amb marcada un context, en un context diferent, així t'agafa contrapeu i t'impressiona molt més. Clar, això sí que és evident, sí. Llavors, tu, a part de la filosofia i d'aquests llibres de reflexió, del qual em vull que en parlem d'un, perquè l'últim que has fet, el del Cortesà, també has fet altres llibres, diguem-ne, d'intervenció política, es podien dir intervenció política, o de plantejament polític de possibles solucions, com el Laberint... El Laberint, bueno, el Laberint, que és el meu llibre més quasi històricament catalanista. I és curiós, és curiós. Ningú... En aquest país, ningú se'n va enterar. No, perquè té un títol que una mica... Provocatiu. Sí, però és provocatiu, però com que se n'ha fet tantes vegades lo d'Espanyol i Hispànic i tot això, dona la sensació de dir, mira, ja hi som en el mateix xicle, no? Aleshores, del que és Espanya, que deixa de ser... I jo crec que hi ha hagut el títol, de vegades els títols provoquen aquest tipus de reacció, i possiblement és poc llegit per aquesta... O no llegit per qui em dirigia. Ah, per qui tu volies que l'hagués llegit. Clar, sí. A mi que era una argumentació de la hispanitat en contraposició a Espanya. En contraposició a Espanya, esclar. En canvi, aquest altre, que aquest és escrit en castellà, sí, i aquest altre que està escrit en català, el Cortesà i la... I el seu fantasma. I el seu fantasma, i no dir la seva ombra, no sé per què, perquè em sembla que tu uses l'ombra. Doncs, i el seu fantasma és duríssim, és d'una gran tensió, és una reflexió sobre la política que s'està fent, i més que sobre la política, sobre l'actitud dels homes que fan la política. I tu ho fas de polític. Com ets capaç de viure en aquesta tensió, vaja? Saps què passa? Que hi ha gent que es creu el que... Jo amb aquest llibre, precisament, el situava respectant les distàncies, entre una actitud kantiana i una actitud proustiana. Si m'excuses que faci aquesta composició. No, al contrari.
Per Kant has de partir d'una percepció, d'una intuïció, i a partir d'aquí especula. Proust diu la veritat apareix en el record. Jo penso que la veritat, l'única que jo no estic segur, perquè el que penso no m'ho crec massa, i el que recordo, que ara sempre em lio, com ara ens doncs dic. En canvi, les pells de gallines, el que em repercuteix, la manera que les coses em toquen, és una veritat indubtable. Jo no sé si tinc raó o no tinc raó, però sé que de cop, enfront d'una cosa, sento que la pell se'm posa de gallina, per bé o per mal. Això és una veritat quasi geològica, perquè és una cosa que li passa que et diria a la meva pell. Sí. És una reacció. Llavors, això sí m'enfio. I la meva pretensió amb aquest llibre era no judicar, no sentenciar, no anar com intel·lectual dient aquests polítics que fan. Tu hi estàs, també. Allí dintre dir, què carai et passa? Com reacciones tu? Aixeca acte literal de les... dels teus desconcerts. Per exemple, jo a mi es va produir un desconcert tremendo amb el tram política. No amb aquella política quan fèiem tu i jo. No, de, no, avui ja veuràs. De la clandestinitat. No, de real thing, que diuen sí. Aquests. Doncs, per exemple, te n'adones que tu contaves sempre que hi havia algú que pens que sabia de què anava la cosa. Trobar-te que estàs en vàries on es decideixen les coses i que no hi ha cap papà o cap Déu Nostre Senyor que ho sàpiga massa millor del que tu saps. Et produeix un gran desconcert i una gran angoixa. Veure la manera que aquesta gent tracta, o aquestes persones tracten aquests temes, com els enfronten en funció de què decideixen. Jo deia, què faré ara aquí? Anar a judicar-ho? Anar a sentenciar-ho? Anar a denunciar-ho? No. Explicar-ho, que és el més tremendo. Aquest llibre tracta de ser un llibre fenomenològic, per dir-ho així. Sí, però és fenomenològic, però també hi ha uns judicis molt concrets. Per exemple, quan et demanen idees, tens una reacció d'allò... Sí, sí, sí. Amb una emprenyada... Exactament, exactament. Perquè això és el que em sembla infame. Dóna'ns idees, no? Aquest... Com si fossin d'una calderilla. M'agrada que ho hagis vist, perquè és l'únic moment... És l'únic moment que hi ha una irritació absoluta. Forta. Perquè és el tractament... És com... Hi ha un cert tracte instrumental, funcional, operatiu, amb les idees, que és ofensiu. Sí, que fa les, mal. Fa mal. Amb les idees, com amb, no sé, com amb l'amor, com tantes coses, cal treure's les sabates. Cal apropar-s'hi lentament. No, no, això dic, dóna'm idees, inspira'm, aquest tractament és horrible. I això és cert, és l'únic moment. És de les pàgines més irritades que jo he llegit de tu. Perdó els estrets. Sí, sí, molta, allò, sí, molta vaja, molta irritació, fortíssimament irritat, i em va sorprendre perquè el llibre es manté en aquest to fenomenològic que tu dius, però resulta que és rampell. I perdo l'orem. I està molt bé, vaja, està molt bé. Xavier, prepares algun llibre en concret? Me'n dies fa un moment abans de venir que està és a punt de la traducció del... No, ha sortit. De... Ha sortit la Hispanidad aquesta. Mm. Ha sortit una crítica a Amèrica sobre la Hispanidad, sí. Que ja ho diu, que és la percepció catalana, en canvi... Aquí de, i aquí no s'ha dit, sí. Ara vaig a presentar-lo als Estats Units, a 3 o 4 universitats, i després què faig? Doncs estic amb 3... Un llibre que serà, suposo, a favor dels nacionalismes. Ah, I ara que els fonamentalismes són ara pecat, que estan, sí, sí. Són pecat, i ves, tot nacionalisme té alguna cosa de fonamentalisme. Té no dient punt. Els nacionalismes bons i els fonamentalismes dolents, sinó tot plegat, això, quina ràtio té. Ara que tothom està d'acord que el comunisme ja no és el perill, sinó que el perill són això, és quan parlem d'això. Parlem d'això. Connectant amb els grecs, i que jo penso que a l'Orestíada hi ha un planteig seriós del nacionalisme que els il·lustrats ja no van saber fer i que l'estat modern no ha assumit. No ha assumit. Llavors, a veure si em surt això, si tinc temps entre tants viatges i tantes tonteries, si em surt això. Després tinc un altre llibre que em tentaria, que és entorn de el que jo en dic el neoneolític, que estem en una època en la que moltes coses que abans ens les donava Déu ens les hem de donar a nosaltres. La mort, la vida, el clima... Hi ha la possibilitat del control d'això. De controlar-ho, i per tant, els problemes morals i epistemològics, per dir una paraulota filosòfica que això planteja. I, per fi, tinc que fer la continuació del fantasma. Perquè aquest fantasma no era... No. Era només... Eren apunts. Uns apunts de quan jo estava a l'Escó, quan jo estava a l'Escó a Madrid. Però aquests en tinc molts sobre la mort, sobre l'amor, sobre els fills... sobre la decrepitud, que és el primer que vull escriure, perquè dic que la decrepitud, si tardo massa, serà massa veritat per poder-ho escriure. I per mantenir una certa ironia, aquest ha de fer de pressa. Em sembla que el primer que faré d'aquesta sèrie, que són com memòries aforístiques, el primer que faré serà sobre la decrepitud. Doncs nosaltres esperem amb una certa inquietud, eh? I una certa, com diria jo, curiositat, aquests tres diferents llibres
que tens en preparació. Espero que agafis una miqueta de temps entre Parlament Europeu i viatges i tot això que fas per poder acabar aquests llibres que nosaltres llegirem molt de gust. Gràcies per estar aquí, Xavier. Com aquest que hem passat ara amb tu. Gràcies. Gràcies. Novel·listes i narradors, de Josep Ixart. Llibre a cura d'Enric Cassany, que plega més d'una dotzena d'escrits de Josep Ixart, dedicats a la narrativa catalana i castellana de finals del segle XIX. Considerat per alguns com el crític literari més important de l'època de la Restauració a Catalunya, Ixart ens mostra en els seus comentaris sobre Pérez Galdós, Pardo Bazán, Narcís Oller o Josep Pinsoler la seva personal visió del fenomen artístic i el seu tarannà profundament antidogmàtic. Totes les Balears, de Baltasar Porcel. Volum quart de les obres completes de l'escriptor d'Andratx. Dividit en quatre parts, aquest llibre reinterpreta els episodis essencials de la història i del mite d'unes illes que Baltasar Porcel porta a la sang. La cultura, el paisatge i la gent d'aquestes illes es reflecteixen en aquest extens recull de textos, dels quals les Illes Encantades en són el nucli i l'eix principal. Tahar Ben Jelloun, L'Ange Aveugle. Testimoni narratiu d'un apassionat viatge de 2 mesos en clau de ficció pel sud d'Itàlia, Calàbria i Sicília del novel·lista magrebí. La desolada violència, l'acritud de la natura i l'abandó ancestral impressionen vivament la mirada compromesa de Ben Jelloun, que ens ofereix en aquests 12 relats de l'Àngel Sec el millor homenatge de la literatura veritat de xarxa. El sud d'Itàlia és reconstruït i reviscut despietadament per uns africans en la prosa senzilla i directa de l'autor de La nit sagrada, Dia del silenci a Tànger o Amb la mirada baixa. Primavera con una esquina rota, de Mario Benedetti. Dedicada al seu pare, aquesta novel·la de Mario Benedetti, escrita a Palma de Mallorca fa uns 10 anys, ens dibuixa per mitjà de l'experiència individual el retrat d'un país, l'Uruguai, brutalment esquinçat per la dictadura i l'exili. Un país i una realitat que l'obliguen a escriure coses com aquestes. Les tristezas son como los gallos, canta una i en seguida les otras se inspiran. Y solo así uno se da cuenta de que la colección es enorme e incluso que uno tiene tristezas repetidas. La Galeria de les Estàtues, de Jesús Moncada. 4 anys després de l'èxit de Camí de Sirga, arriba la nova novel·la de l'escriptor de Mequinensa. Situada en una ciutat provinciana de l'Espanya dels anys 50, la Galeria de les Estàtues és un ampli fris de personatges que es mouen davant del taló de fons d'una guerra absurda, com fou la Difni. La ironia en el tractament dels caràcters, la narració capdalosa i la diversitat de l'acció són els trets principals d'aquesta novel·la. MC Editores es una de las editoriales más importantes de Argentina y lleva ya más de 50 años en el mundo de la edición. Su especialidad ha sido siempre la literatura y en su larga lista, que sería ahora muy extenso enumerar, tiene cantidad de autores mundialmente reconocidos. Pero me gustaría mencionar a nuestro libro, digamos, símbolo de la editorial, que es El Principito de Saint-Exupéry, del cual llevamos vendidos más de 2,5 millones de ejemplares y del cual hemos sacado la versión catalana aquí en Barcelona. Hace más o menos 2 años, en el año 89, instalamos nuestra casa en Barcelona para estar presentes en el panorama europeo de la edición y para participar directamente en el mercado local editorial. Para ello hemos pensado un programa especialmente adaptado a los gustos del público de aquí y hemos inaugurado 2 colecciones. Una de ellas es la colección Reflexiones, que son unos ensayos dirigidos al público en general y
de temas que, de actualidad presentados con originalidad y con interés. Entre ellos cabría destacar el ensayo de Ralph Dahrendorf, Reflexiones sobre la Revolución en Europa, que trata sobre la transformación ideológica y política de la Europa del Este. También, entre ellos, podría mencionar también al poder del mito de Joseph Campbell, que trata sobre la relación entre la mitología y la conducta humana. La otra colección que acabamos de empezar en diciembre pasado ha sido la colección El Libro de Arena, llamada así en homenaje a Jorge Luis Borges, en la cual presentaremos autores de narrativa, principalmente autores jóvenes. El primero de ellos ha sido una autora alemana cuya primera obra, Mejillones para cenar, obtuvo el premio Ingeborg Bachmann en 1990. De este libro también sacaremos la versión catalana dentro de pocos meses. Dentro de esta colección, el proyecto quizá más importante que tenemos a corto plazo es una novela inédita de Henry Miller, Crazy Cock, que quiere decir polla loca, que es un elemento bastante importante dentro de la colección. A mi m'agrada molt la novel·la policíaca i en aquest cas podria recomanar un llibre de la Maria Antònia Oliver, que és Estudiant Lila, que passa a cavall entre Barcelona i Mallorca. Però potser el que m'ha frapat més darrerament dels que he llegit és Vida i amors d'una maligna, que no tinc notícies de que estigui traduït al català i en tot cas ho reivindico perquè jo el vaig llegir en castellà, que és de la Fay Weldon, una autora anglesa que també ha escrit teatre, i que és un llibre en el que el plaer per la perversitat i la fantasia de la venjança, que a vegades dues al cap i que no pots, fer d'alguna forma per l'educació. Mettente la Maria, mettente, e la Maria, voi rente la Maria, mettente.